Soc la Mariona, la Mònica i el Nico i som del Club Nàutic Albalís. Hem vingut aquí a l'Escala per participar a la regata de Nieves Mar, que per nosaltres és la nostra primera regata de la temporada. Hi ha dos grups, grup 1 i grup 2. Estem esperant a que pugi el vent. Aquest cap de setmana hem celebrat aquí al Club Nàutic l'Escala la quarta edició de la regata Hotel Nieves Mar, regata de nivell 2, puntuable per a la classe Optimis pel circuit català de la classe Optimis. Després del primer dia de proves, el vent ha entrat una miqueta tard, però hem pogut celebrar 3 proves amb un vent del sud, amb ratxes màximes de 20 nusos. Hem tingut uns dies amb un vent molt agradable, de bon navegar, i en principi aquí a l'Escala estem acostumats a tindre uns vents que ens permeten fer, si no tot el calendari, pràcticament tot el calendari. Els nanos han sortit molt contents de les proves realitzades i creiem que ha estat un èxit aquest cap de setmana. De moment està sent un èxit de participació, tenim aproximadament 170 vaixells de tots els clubs de Catalunya i la veritat és que estem molt contents perquè aquesta regata s'està consolidant i ve tota la flota catalana de la classe Optimis.